Bon dia, estem aquí a la Fira Boja del Clot i ens agradaria conèixer la teva opinió de com està anant la festa, que em sembla que avui acaba, i la Fira Boja en concret. Bé, la festa major un any més crec que ha cobert les expectatives que teníem entre tots els veïns del Clot i Camp de l'Arpa, i hi ha hagut una gran varietat d'actes adreçats a tot tipus de públic i a tot tipus de sensibilitats, no? El tema esportiu, tema cultura tradicional, el de la Fira Boja, perquè les entitats es donguin a conèixer entre els veïns. I la Fira Boja, fa un quart d'hora que acabo d'arribar perquè ahir tot just estava plegant a les 6 del matí de recollir el ball de festa major. I bé, què us diré? Fa pinta que hi hagi molta gent. Crec que estem a l'hora aquella, diríem, de més afluència de gent, i crec que el ciutadà que passi per aquí pot rebre una informació de primera mà per part dels membres, dels socis de les entitats, de quines són les activitats que fan el dia a dia, no? Que possiblement no tenim moltes oportunitats per sortir al carrer i que algú es pensa que estem tancats en el nostre local i no allò com un búnquer i que no volem que ningú entri, però no, les entitats estan obertes a tothom i tothom hi és benvingut. Tothom trobarà l'entitat on pugui sentir-se realitzat, on poder trobar amistats, on poder adquirir coneixements o desenvolupar una activitat que segurament el farà viure més al barri. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.